Ja estan en marxa els treballs per reasfaltar l'avinguda de Can Jofresa al polígon industrial de Santa Margarida, unes obres que finalitzaran el proper 29 de juliol. El projecte ha estat redactat pels serveis de projectes i obres de l'Ajuntament i s'emmarca dins el calendari de pavimentacions previstes per aquest estiu. Les obres s'inclouen dins del que es coneix com la memòria valorada d'asfaltat de carrers interiors de la ciutat, que també contempla la millora del ferm al carrer de Sant Marc, que ja s'ha realitzat. Els treballs d'aquest lot han estat adjudicats a l'empresa Romà Infraestructures i Serveis per un import global de 407.000 euros. Els treballs de reasfaltat afectaran el tram de l'avinguda de Can Jofresa, comprès entre les avingudes de Santa Eulàlia i del Tèxtil, amb l'objectiu de conservar i mantenir l'asfalt, així com renovar la senyalització horitzontal. Les obres obliguen a tallar la circulació al tram de la via afectada mentre s'executin les obres, però és un tall parcial, ja que només es permet la circulació d'autobusos i ambulàncies. Aquestes obres poden generar algunes alteracions per la presència de maquinària i operaris i ocasionar talls puntuals de trànsit. Per aquest motiu, es recomana utilitzar altres itineraris alternatius en la mesura que sigui possible, ja que es podrà circular pels carrers de Badalona i d'Albert Einstein.